Benvinguts al Minut de la Terra. Cada dia dels pròxims anys, una mitjana de 170.000 persones es mouran o naixeran a una ciutat del tercer món, sobretot a les zones en creixement d'Àsia i Àfrica. I hi ha moltes coses bones a les ciutats. Moltes feines, art, feines, comunitat, una petita fortuna en monedes dins de les fonts públiques i feines. I a més, poden ser molt bones pel planeta. Al ser més compactes, l'aigua, energia, materials de construcció, transport i espai es poden fer servir supereficientment. Però clar, les ciutats no sempre són les illes utòpiques i supercompactes que ens podem imaginar, perquè normalment són un centre urbà envoltat per les menys denses zones residencials, comercials i industrials que es van extenguent més i més, i més i més, i més i més, i més i més i més, i més i més i més. La majoria de gent pensa en aquests suburbis com casetes de jardins verds, amb valles blanques i gossos grossos, però n'hi ha de tots tipus. La gent dels suburbis sol consumir molta més energia, aigua i altres recursos i emetre molta més contaminació que els que viuen en zones urbanes més altes i denses. Van més lluny a treballar i a l'escola, tenen més cotxe i han de conduir més tros, escalfen cases més grans i han de mantenir els jardins, perdent l'eficiència del compacte dels centres urbans que envolten. Per això, les ciutats envoltades de zones poc denses són molt menys eficients que les que estan molt més comprimides. I malauradament, les ciutats de tot el món s'expandeixen el doble de ràpid en àrea que en població, gastant més terreny, energia i de tot per persona. Podríem revertir aquesta tendència desfent-nos d'aquestes zones suburbanes directament, però sembla que és com les ciutats s'acaben comportant naturalment. En realitat, més autopistes i benzina més barata incentivitza més el cotxe i els viatges, i els límits d'alçada d'edificis i la separació de zones de negocis i cases el fa créixer a l'ample. Per això, les polítiques ens permeten influenciar en la forma de les ciutats. Invertir en transport públic o la benzina més cara farà que la gent no faci servir el cotxe i visqui més a prop, i les zones d'edificació mixtes permeten treballar més a prop d'on es viu, i quan la gent viu més densament, consumeix menys intensament. Així que en la ciutat, com en la vida, es pot créixer a lo ample o a lo alt. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.